Des de l'inici del temps us observem. Hem estat testimonis de la vostra evolució. Us hem analitzat, documentat, classificat. Sabem com sou, com penseu, com actueu. Coneixem la vostra cultura, els vostres costums, la vostra terra. Però i vosaltres? Què en sabeu de nosaltres? Sempre ens heu temut, sempre ens heu rebutjat. Ens heu vist lluitant en les guerres de les galàxies, intentant destruir la Casa Blanca o sortint dins d'estómacs de científics perduts a l'espai. Us han explicat que volem abduir-vos, envair-vos i fer de vosaltres els nostres esclaus. Però esteu equivocats. Avui és el dia en què tot això canvia. El dia en què obriu els ulls i us adoneu que tot això que creieu que sabíeu és mentida. Hem caminat pels vostres carrers, hem begut de les vostres fonts, hem ballat als vostres balls i participat de la vostra cultura. Doneu-nos una altra oportunitat. Una última oportunitat. Veureu que sota el nostre rostre grotesc, feixuc i repulsiu s'amaguen uns éssers que només volen sentir-se un més. Viure i conviure amb vosaltres, en pau. Uns éssers que avui, ara i aquí, alcen les seves veus per dir-vos: terrícoles, estem entre vosaltres.